complicat muntar un acte com aquest al mes d'agost i que totes les convidades ens han ajudat moltíssim. Hi ha hagut moltes trucades de gent que no hi era, de gent que no contestava, que no hem pogut localitzar i que realment ha sigut una feina d'equip. Si una cosa maca té tota aquesta història que estem vivint és aquest contacte humà, és aquest sentit de complicitat que es crea entre tots. Com sempre acabarem amb una cançó. Avui és una cançó, ara les companyes us repartiran per aquí amb uns fulls perquè pugueu cantar amb nosaltres, però no tindreu gaire problema perquè és una cançó molt coneguda, però volem que avui prengui un sentit molt especial. Avui estarà especialment dedicada a la Carme, a la Dolors, a l'Anna, a la Meritxell, a la Clara, a la Marta i a totes les dones que estan encausades per defensar la independència, sigui com elles per exercir la seva feina des de les institucions o sigui per tallar una carretera. Dedicat a totes. Dedicat a tots els familiars, a tota aquesta gent que té una mare, una germana, una filla molt lluny de casa, a l'exili o a la presó, perquè és una situació realment molt dura. Però també, per extensió, volem dedicar-la a totes les dones, a totes les víctimes del masclisme o de la repressió a Catalunya o arreu del món, a les que són notícia i a les que no, a les que han de conviure amb el masclisme en el seu dia a dia, a la feina, a casa, a les que se senten impotents i a les que planten cara, a les que pateixen maltractaments psicològics, a les que planten cara, a les que denuncien i a les que se'n surten, i a les que malauradament un dia sí que són notícia, sí surten a les telenotícies. Volem cantar especialment per aquestes dones que han patit una violació i a sobre s'han de veure qüestionades i han de viure amb l'angoixa de trobar-se el seu agressor a qualsevol cantonada perquè un jutge l'ha deixat lliure, amb ell sí. O totes aquestes dones que no podran escoltar la cançó ni cap cançó perquè han perdut la vida a mans d'algú que es pensava que hi tenia dret. Aquesta cançó és per totes les dones que lluiten, per les que lluiteu i per les que pateixen. Per totes aquelles dones que es fan al mar, a vegades amb fills petits, amb una patera, fugint de la misèria, fugint de la guerra i apostant l'únic que els hi queda, la vida. I també totes aquelles dones valentes que desafien governs, que es juguen la seva seguretat i la seva llibertat per salvar aquestes vides del mar. Tot això, en ple segle XXI, no hauria d'estar passant. Per això hem triat aquesta cançó. No és això, companys, no és això.